Quin és el motiu pel qual no ha estat encara aprovat el reglament que desenvolupa les previsions de la renda garantida de ciutadania? El reglament que fixa el procediment per reconèixer el dret a l'assistència sanitària pública de les persones no incloses en els censos del Servei Català de la Salut o del Sistema Nacional de Salut. El reglament que desenvolupa la Llei de Comerç, Serveis i Fires. El reglament que desenvolupa la llei que garanteix els drets de les persones LGTBI. El reglament que desenvolupa la Llei d'Igualtat Efectiva d'Homes i Dones o el reglament que desenvolupa la Llei de Finançament del Sistema de Transport Públic de Catalunya. President, els reglaments són diversos, però la pregunta és una. Per què tenen una baixa producció legislativa? Per què no desenvolupen reglamentàriament les lleis a les que s'han compromès? Aquestes que li he citat són lleis, una del 2014, dues del 2015 i tres del 2017. I per tant, la seva resposta no ens satisfà. No ens queda clar si el motiu és que hi ha una discrepància de criteris en el si del govern o que consideren que no són temes prioritaris o senzillament que no saben com posar-s'hi. I no sé quina de les tres possibilitats és pitjor. Nosaltres li hem citat lleis que tenen un gran interès social i la manca d'impuls al seu desplegament posa en evidència que potser la prioritat social no entra dins les seves prioritats del seu govern. He parlat de reglaments, però podria haver afegit el mapa de prestacions socials pendents o el decret sobre llistes d'espera que abans ha estat també mencionat. Massa persones sense ingressos porten esperant l'ajut al que tenen dret. Massa llistes d'espera i llistes massa llargues. Agressions homòfobes sense càstig, precisament per la manca de desenvolupament reglamentari de la llei. I per tant, m'agradaria, president, demanar-li si pot assumir davant la cambra un compromís temporal concret per culminar el desplegament reglamentari de les lleis esmentades.